Ahir dimarts, i com cada dia des de fa 5 anys, activistes independentistes van concentrar-se a les 7 de la tarda davant l'Ajuntament de Berga. Tocava fer la concentració diària Música per la Llibertat. Justament ahir van fer els 5 anys de resistència ininterrompuda. Des del 10 de gener de l'any 2018, cada dia un músic o varis, segons s'escaigui, es reuneixen per tocar el cant dels ocells, per demanar la llibertat dels presos polítics al final de la repressió contra l'independentisme i per mantenir la flama del sobiranisme encesa. L'acordionista Pep Vancell, un dels promotors del moviment Música per la Llibertat, va adreçar unes paraules encoratjadores als concentrats després de 1.827 tardes de reivindicació continuada. Per Vancell és important continuar tossudament alçats. Clar, de la mateixa manera que el dia 9 de gener del 2018 vaig tocar Manresa i vaig dir, doncs, si toco Manresa més he de tocar Berga, jo no em volia passar per davant de cap músic, però vaig dir, doncs endavant i fora, ho vaig dir a l'assemblea i l'assemblea els va semblar perfecta, doncs, d'anar endavant, no? I des d'aquell dia no s'ha deixat de fer ni un dia, perquè inclús amb la pandèmia vam estar, doncs, fent-ho des de casa, amb el WhatsApp i tot, i tinc entès, corregiu-me si no és així, que està tot a l'arxiu comarcal, això. Està registrat a l'arxiu comarcal. Que m'agradaria no tinguer que venir? M'agradaria no tinguer que venir perquè voldria dir que les coses s'estan fent com s'haurien d'estar fent, però tots sabem que no s'estan fent com s'haurien de fer. Llavors nosaltres, d'alguna manera, seguirem tossudament alçats fent música. No crec que fem cap mal amb ningú fent música. Al contrari, hi ha molta gent que els mantenim la flama de la il·lusió i del que serà, que ens costarà, però que ho tindrem, que gran, ens costarà. I jo he pogut l'entrada i jo vull veure això, eh? Per tal d'organitzar-se, els músics participants del moviment s'han anat coordinant i apuntant-se en una llista. Vancell, però, es lamenta que, sent Berga i tot el Berguedà una terra fèrtil per la música, han estat pocs els músics que s'han apuntat. No som masses músics, ojalà fossin molts músics a tocar, perquè voldria dir que tocaríem, ens ho repartiríem molt més, i des d'aquí, doncs, faig una crida a tots els que ens vulgueu venir. Es fa una llista i cada dia un, i ja està. Els músics ni ningú llença la tovallola i Vancell promet un concert extraordinari quan s'alliberin definitivament tots els represaliats. També vaig dir que el dia que s'hagi acabat la repressió, a 2:45 del dematí, aquell dia o l'endemà, jo seré aquí a la plaça a tocar, que vingui aquell que vulgui. I dic a 2:45 del dematí perquè a 2:45 del dematí vindrà el qui verdaderament voldrà venir a sentir-ho, eh? Ahir a la tarda, una xocolatada va servir per commemorar els 1.827 concerts de Música per la Llibertat a Berga i per agafar forces per molts altres recitals, perquè tal i com van les coses i desmentint el govern de Madrid, aquí no ha acabat res.